A ningú li agrada netejar i al mateix temps a tots ens reconforta viure en una casa sense pols ni brutícia. Però sabies que la majoria de productes de neteja que utilitzem poden arribar a ser nocius per la salut i contaminants pel medi ambient? Avui us expliquem per què és important mantenir una casa lliure de tòxics. Ens acompanyeu? Quan anem al supermercat, tots comprem productes de neteja que, aparentment, mantenen les superfícies de casa nostra netes i desinfectades. Però la realitat és que sovint hi estem afegint tòxics que poden alterar el nostre benestar, sobretot el dels més petits. Per saber quins productes és millor comprar i com mantenir una llar neta i segura, avui visitem la infermera Mònica Duran. Doncs mantenir una casa lliure de tòxics és important, sobretot per evitar malalties respiratòries, al·lèrgies, estar en contacte amb productes que poden ser perjudicials per la salut, bàsicament. Un dels consells seria mantenir aquests espais lliures de pols, tenir una casa ben ventilada, ben neta, treure la pols sovint de mobles, de cortines. Seria millor poder aspirar que no pas escombrar. A l'aspirar podem recollir més fàcilment aquestes partícules i podem evitar que s'escampin per l'aire. També és important ventilar la casa durant uns 10 minutets al dia. Millor comprar productes que siguin biodegradables, que estiguin lliures de substàncies molt complexes o molt contaminants. Doncs és important també que reduïm el plàstic del dia a dia. Utilitzar envasos reciclables com el vidre i els envasos de plàstic que no els tinguem acumulats a casa i desfer-nos el més ràpid possible. Evitar utilitzar envasos de plàstic per escalfar el menjar al microones, perquè aquestes partícules són perjudicials per la salut. I per últim, és important que tinguem els fàrmacs i els productes tòxics de la casa ben aïllats i lluny de l'abast dels nens. Avui hem après que per mantenir una llar lliure de tòxics és important adquirir productes de neteja ecològics, treure la pols amb regularitat i minimitzar l'ús dels plàstics. Això és tot. Fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.